Esta conferencia comenzará a grabarse. Hola, molt bona vesprada, veïns i veïnes de Silla, companys i companyes. Benvinguts al pleno del ple ordinari del mes de febrer. I, com sempre, anem a guardar un minut de silenci en memòria de totes aquelles dones maltractades, assassinades en mans de les seues parelles i també per als 27 veïns i veïnes que han faltat per Covid en aquesta pandèmia. Moltes gràcies. Bé, el primer punt de l'ordre del dia és l'acte de la sessió anterior ordinària, 25 de gener del 22. Alguna observació? No? La donem per aprovada, per unanimitat? Vale, senyora secretària, la donem per aprovada. Segon punt és el control i l'actuació dels òrgans de govern. Resolució Segre de la número 66 del 10 de gener fins a la número 301 de l'11 de febrer i al mateix temps també tractarem les actes de Junta de Govern local de la número 2 a la número 5 del 4 de febrer de 2022. Senyor Mateos. Sí, muy buenas, señor alcalde. Nosotros hemos estado analizando, teníamos varias preguntas, pero queremos concentrar nuestras dudas y sobre cómo se están gestionando algunos expedientes sobre algunos puntos de la Junta de Gobierno. En el acta M02, ¿vale?, del 14 de enero, vemos en el 2.7 la resolución número 31 de un contrato menor de servicios de impermeabilización del vaso de compensación de la piscina cubierta por un importe de 6.000 euros, bueno, 6.000 y algo, pero bueno, 6.000 euros. Y en este caso la adjudicataria es la empresa Bareser. ¿Vale? Justamente la misma empresa que en esos momentos, porque la resolución es del 12 de enero, viene realizando la reforma de las instalaciones de la piscina cubierta por un importe del presupuesto de licitación de aproximadamente 260.000 euros. No entendemos que una empresa que es adjudicataria de unas obras se le adjudique un contrato menor con un servicio que está relacionado con el trabajo que en ese momento está realizando. Por tanto, yo creo que el procedimiento es otro distinto, pero nos preocupa porque además luego vemos vamos al punto 2.10 y vemos a la aprobación de facturas y vemos otro servicio de limpieza por esta misma empresa de los tubos de climatización de la piscina cubierta por un importe de 1.400 euros. Nosotros no sabemos, la verdad que no entendemos qué está pasando porque, o sea, no responde ni a espacios temporales completamente distintos porque luego además vemos en el acta, la M03, cómo este ayuntamiento hizo una resolución para ampliar en este sentido el plazo de la ejecución de las obras hasta el 3 de febrero. Por tanto, la empresa era adjudicataria de un contrato de obras hasta el 3 de febrero, y a la vez le vamos adjudicando contratos menores con trabajos relacionados en el mismo ámbito en el cual tiene un expediente de obra. Por tanto,
Eso entendemos que es evitar los procedimientos de adjudicación o de con la ley de contratos que nos establece claramente que si tiene que ser, son contratos no previstos por el proyecto en un determinado momento, lo que hay que tramitar es el correspondiente proyecto modificado. Pero es que además luego vemos otro contrato menor con otra empresa para el suministro y la colocación, la instalación de puertas antivandálicas también en el mismo momento, en la misma obra donde esta empresa está trabajando. Entonces sí que nos preocupa un poco saber qué es lo que está pasando y sobre todo conocer cuál ha sido el importe total de lo que el ayuntamiento se está gastando en la adecuación de la piscina, porque visto lo visto no tiene nada que ver con el expediente que se ha licitado porque vemos muchos contratos menores, incluso muchas veces adjudicados a la misma mercantil, con servicios que además se encuentran dentro de la misma clasificación que le hemos requerido al adjudicatario para que se presentase al procedimiento de licitación. Es decir, una de las clasificaciones que le pedíamos o de las categorías era la 45-21-22-90, que es reparación y mantenimiento de instalaciones deportivas. Por tanto, o sea, es que nosotros mismos en nuestro expediente estamos diciendo que el objeto del contrato que hemos licitado es ese, pero luego a la vez estamos sacándoles contratos menores continuamente. Por tanto, nos gustaría tener una explicación y sí que pedimos, igual que lo hicimos con las obras del parking, saber realmente tener una relación de todas las facturas y contratos menores y trabajos que ha hecho en este caso el ayuntamiento para la adecuación de la piscina cubierta, para saber realmente saber cuál es la fotografía de todo el gasto realizado. ¿Vale? Luego teníamos en el acta, en la M05, veíamos que había una concesión de prórroga de la licencia de actividad, en este caso, que había solicitado Consum. Y era un poco pues por la repercusión que tiene una actividad de estas características y evidentemente porque tienen la obligación de hacer la tramitación de la licencia de actividad y de la adecuación de las obras que están haciendo, saber en qué estado se encuentra en estos momentos esta licencia y cuál es el expediente, si se encuentra ya finalizado o cómo se encuentra por parte, en este caso, de actividades. Y principalmente esas dos cosas. Bien, respecto a esta última, se lo comentaré mañana al arquitecto, enviaremos el expediente, le enviaremos la información, porque es bastante técnica. Y la otra pregunta que estaba haciendo usted, o la exposición que ha hecho, o el relato, más bien, decirle que esa misma pregunta la realizó la señora Sánchez el mes anterior. Y decirle que mientras estábamos haciendo los trabajos de la piscina, mientras estaba haciendo el acondicionamiento y la reforma, pues los técnicos iban dando cuenta que iban cosas que tenían que reparar y que no estaban metidos dentro de lo que es la primera convocatoria, ¿no? Es decir, lo que se había licitado, en este caso era la bomba de reciclaje, que es lo que le comentamos a la señora Sánchez, que preguntó también en esta misma línea el mes anterior. Una bomba de reciclaje que es la que recicla el agua que sobresale de la piscina por las rejillas y que luego la vuelve a echar otra vez depurada a la piscina. Eso no estaba contemplado en el contrato y eso los técnicos se dan cuenta y eso los técnicos pues lo reparan. Mire, todas las reparaciones que se realizan, toda la que esto está diciendo, incluso lo que es lo de las puertas antivandálicas, ¿no? Lo mismo, pues se dieron cuenta que tampoco estaba metido dentro y se dieron cuenta que estaban todas picadas, incluso algunas rotas y atadas con cuerdas. Pues bien, en su día, cuando se sacó a concurso, pues no se tuvo en consideración por lo que sea, ¿de acuerdo? Y mientras estaban, lo que no íbamos a hacer es entregar la piscina o entregar unas instalaciones con esas puertas, que al final también es un tema de seguridad. Mire, yo solo le voy a decir una cosa. Nosotros intentamos realmente tener unas instalaciones acondicionadas, tener las instalaciones dignas. Y conforme van saliendo los problemas y solucionando, todos los informes, todos son técnicos, jurídicos, todos los informes son favorables. Por lo tanto, podemos estar tranquilos. Yo no le puedo decir más, siempre le digo lo mismo, señor Mateos. Yo como soy político y usted lo sabe, me llega el informe, si hay alguna cosa que no está clara,
Entonces lo miro, pero si está todo claro en tiempo y forma, no tengo por qué dudar de la profesionalidad y la ética de los trabajadores de este ayuntamiento. Por lo tanto, esa es la aplicación que le doy y continuaremos trabajando así, dentro siempre de la legalidad, por supuesto. Señora Sánchez. Cree que el regidor Iván estaba en la Malsada, no sé si volía a hacer una puntualización. Sí, gracias Raquel. Sí, señor alcalde, mire, para concretar lo que comentaba el señor Mateos, quan se fa el contracte, perquè jo, claro, al veure aquest nivell de contractes menors també me vaig preocupar i es comencé a averiguar-ho tant el secretari d'intervenció com l'oficina tècnica. L'àmbit d'actuació que l'empresa Varecer fa en la piscina coberta són els vestidors i la seva reforma, és a dir, tot el que ve exterior, aquesta reforma dels vestidors, que és la primera part, no està contemplat i, per tant, el que és una llàstima és que quan tu t'estàs gastant un dineral, perquè és una obra important, en la reforma de vestidors i n'hi ha conceptes que queden sense arreglar, com pugui ser el got de liquidació de l'aigua que és de la piscina, les portes d'entrada de antibloques d'emergència o com pugui ser qualsevol neteja dins de lo que és la piscina, són conceptes diferents, no és la mateixa envia d'actuació en cap moment. En cap moment. Una cosa és l'obra de vestidors i altra cosa és les obres que s'han fet dins. Per a què? Perquè quan s'obria la piscina es tenien les condicions òptimes i no n'hi ha que estar reformant o canviant altres històries en el moment que estàs inaugurant-la. Per tant, no són àmbits d'actuació, no són contractes vinculats i no tenen res a veure. I això és una aclaració que pensa que hem de fer-la perquè és la que toca. A més, la que els tècnics han dit i la que han informat. I per tant, no té res a veure una cosa a l'altra. Bueno, yo creo que todos vuelven lo mejor. No quiero entrar en debate, Por aclarar. Vamos a ver, el ámbito de la actuación de la piscina no ha sido solamente el de los vestuarios. La prueba es que también hemos actuado incluso fuera, sobre la zona de las pistas de pádel, donde se establecía una serie de mejoras, porque se entendía que el entorno era todo, tanto el equipamiento del propio edificio como fuera, ¿vale? Y nosotros en ningún momento decimos que las actuaciones no sean necesarias. Ojo, nosotros no hemos cuestionado la necesidad de esas actuaciones. Lo que no entendemos es el procedimiento que se ha utilizado, ni mucho menos. ¿Vale? Y es lo que nosotros sí que cuestionamos. Muchas gracias, señor Mateos. Señora Sánchez. Sí, ara sí. Bona nit. A veure, tinc una resolució, la 174 de l'1 del 2 del 2022. Vostès han demanat o s'ha sigut concedida una subvenció de la Conselleria d'Educació per valor de prop de 22.000 euros i han aprovat un contracte menor que es diu Taller de Tècniques d'Estudis per alumnes de 6è de primària a 4 de l'ESO. M'agradaria que la regidora ens diguera com se pot sol·licitar accedir a aquesta activitat, una família que pugui tindre interès, quin és el procediment per poder-se beneficiar d'aquest taller de tècniques d'estudi. La resolució número 237 del 7 del 2 del 2022, vostès han demanat una altra subvenció a la Conselleria d'Economia Sostenible, i n'hi ha un taller d'ocupació per a dones que es diu Silla Crea Futur. Suposo que és la base de la convocatòria. Han demanat 491.884 euros, però quan t'indiquen a qui va destinat no especifiquen si és per a dones o per a homes. Està clar que tant homes com dones són persones, però sí que m'agradaria preguntar si aquest projecte i aquesta dotació econòmica de 491.000 euros està destinat a 20 dones, que seria, com caldria indicar-ho en la resolució, en les especialitats d'obra, pintura i jardineria. Voldria aquest esclariment. I ja per acabar, sí que n'hi ha un tema que em preocupa, és de l'acte de la Junta de Govern del dia 21 de gener del 2022, el 2.6. Vostès han aprovat un contracte de servei d'ajuda a domicili en el municipi de Silla, a una nova empresa i m'agradaria saber en quin estat es troba la bolsa de treball d'assistentes i assistents al domicili. M'agradaria saber quants homes i quantes dones estan treballant en aquest sector de l'ajuda al domicili
impulsada per el nostre Ajuntament, tindre una visió també de segregació per sexes i quina és la comparació entre el sou que guanyen aquestes persones quan treballen per la bolsa de l'Ajuntament i quan treballen per a aquestes empreses d'ajuda a domicili que estan impulsades tant per l'Ajuntament com per la Conselleria de Polítiques Inclusives. Gràcies. Bé, l'última pregunta és un poquet tècnica, no sé si la senyora regidora te la podrà contestar. Senyora Martínez, ¿sabe usted el sueldo de lo que guanyen per ahí, lo que guanyen así? A ver, yo no, eso sí que no te puedo decir el sueldo, te lo tendría que averiguar. Sí que te puedo decir el municipal, digamos, sí que te puedo decir lo que has comentado, el tema de las personas que trabajan. Tenemos dos mujeres, más una que viene contratada por empresa, dos municipales y una por empresa. Son tres mujeres lo que tenemos, hombres no tenemos ninguno en ayuda a domicilio. El sueldo no te lo puedo decir porque es algo más técnico, la verdad. Señora Sánchez, Laura Sánchez, señora Laura Sánchez, Laura Milán, perdón, Laura Millán. Estos tallers, ja. Vale. Ja, Laura, no li s'escolta absolutament res. Està en eco. Ara se m'ha escoltat. Igual. Ara se m'ha escoltat. I ara? Igual de mal. I ara se m'ha escoltat. Desconnecta i torna a connectar, per favor. Sí, ara. No. Si vol passar-li-ho per escrit demà o vol provar després, li contesta el senyor Sánchez, li pareix bé perquè la veritat és que no s'escolta. És possible que tinga dos dispositius connectats al mateix temps a la videoconferència, Laura? No. Sí, doncs ja m'ho diu. Jo li he entès que m'ha dit que té que anar a escola i sol·licitar-ho. Algo així, n'ha pogut entendre. Pues antes vostè. Molt, tinc una vida. I una puntualització, encara n'hi ha bolsa de treball a domicili, de treballadores a domicili? És que volia saber si està deserta o és que no n'hi ha, que s'ha tingut que recurrir a l'empresa. Senyora Trini Martínez. Pues estaba la bolsa, Raquel, lo que no sé si está desierta, tendría que mirarlo, tampoco sé si eso sigue en marcha, ¿sabes? Porque además como es la misma gente la que tenemos de siempre, sí que sigue en marcha, porque nosotros para este verano contratamos de la bolsa, pero no te puedo decir, ¿sabes? Ahora mismo, es algo que tendría que preguntar también. Vale. Vale, respecto a la primera pregunta que estaba haciendo usted, quiere contestar al final, señora Sánchez, ¿estás un taller no que que aprèn la conselleria a les europees i és un taller... Se sent mal també, pot ser? No? Se sent bé? No, és que Laura té que apagar el micro i no n'hi ha el micro. És Laura. Sí, apaga el... ara. Vale, respecte a el que vostè preguntava, el taller d'ocupació per a dones Silla Crea Futur. És un taller d'ocupació nou que ha optat a una ajuda, que encara no l'han aprovat. Nosaltres volem crear 10 llocs més de treball i això és tenir una particularitat que és diferent dels altres. El taller d'ocupació Silla Avança, que vostè sap que són tres especialitats, que és obra de cristal i jardineria, aquest té una particularitat i és que només és per a dones i, a més, són 6 mesos de pintura i 6 mesos d'obra. Aixinant en dues especialitats del taller, d'acord? Encara no l'han aprovat, però, bé, torno a repetir, des d'ací donar l'enhorabona als tècnics per l'esforç que estan fent per intentar aportar treball i riquesa a la població. Aquesta és la primera vegada que es demana i avui tenim sort i podem aconseguir-lo. Senyor Ventura. En aquest cas, la meva companya Imma Gutiérrez és la que farà les preguntes. Gràcies. Senyora Imma. Hola, buenas noches. Queríamos preguntar por tres decretos en concreto. El primero es el decreto 126 del 26 de enero, en el que se establece la creación del proyecto Rosada de Yetres. Queríamos preguntar si, en primer lugar, se habrá ganador o ganadora como la narrativa Chove, en segundo lugar, si hay un premio o dotación económica y en qué consiste la condición de estar obligados a comprar 100 ejemplares
y en qué consiste, que nos ha llamado la atención, la compra de esos 100 ejemplares por parte del escritor. En segundo lugar, el decreto 197 del 2 de febrero, observamos una transferencia de crédito de inversiones del polideportivo a las obras de los usuarios del campo de fútbol Vicente Morera. Queríamos preguntar si la cantidad transferida de 37.000 euros está incluida en el precio final o si esa aportación incrementa el coste total de la obra. Y aprovechando, pues preguntar si tienen ya estimada la fecha prevista de la finalización de las obras. Y por último, el decreto 236 se adjudica el contrato para la Feria del Estudiante, dirigido a estudiantes de cuarto de la ESO y de primero de bachiller. Hemos pensado que si no sería más lógico que fuera dirigido a segundo de bachiller, que es cuando realmente terminan el ciclo. Y asimismo queríamos preguntar en qué va a consistir el proyecto, cómo se va a materializar y el por qué su coste viene a través de la subvención de actividades extraescolares. Queríamos preguntar si ha habido ha sobrado cuantía económica de dicha subvención o qué es lo que ha pasado. Gracias. Muchas gracias, Irma. Pensé yo que con Laura no, con Laura continúe funcionando mal, ni han dos de ellas que no te van a poder contestar, porque les tenía ya preparadas de este matí. Laura, por favor, conteste. Vale. Laura, conteste, por favor. Señora Millán, enchufe el micro. ¿Me sentiu? Intente parlar a Borega, que es ese en doble. Sí. ¿Me sentiu ara? ¿Me sentiu? Es que no. A veure, senyora Millán, el problema no és que no l'escoltem, el problema és que se sent en eco, però sí que l'escoltem, parle. Vale, la primera pregunta era sobre Rosa de Lletres, ¿no? Mira, Rosa de Lletres ha sucedido que cada any com ho és una gran narrativa. Senyora Millán, diceu, senyora Gutiérrez, si li pareix bé, li contestarà per escrit a les dues preguntes, perquè és impossible escoltar-la, ¿vale? Respecte a data, sí que li contaran així, perquè el senyor Ivan Cuenca li explicarà la transferència de crèdit i jo ja li avance que les obres estan previstes per abril. Si no, hi ha hagut un retras per una peça que tenia que vindre de fora, d'electrònica, però tindran per abril és quan està previstes acabar. Senyor Cuenca, la transferència de crèdit? Sí, vale. Per lo que estic mirant és simplement que faltava crèdit per a determinar algunes coses dins del vestidor i s'ha passat de una espera el projecte de ciclo peatonal que tenia entre Silla i Beniparré, és un altre projecte que s'ha demanat, i l'altre és una transferència de coses que s'ha de fer al poliesportiu i al final no s'han fet i se determinen en el vestidor perquè, bueno, al final, com és una obra també de certa entitat, acaben eixint sempre problemes i per tal de rematar-ho i no tindre més problemes en estos vestidors, se li dota de crèdit, s'acaben i segurament el que s'està llevant ara o s'està modificant s'invertirà després en el remanent o en els pressupostos de la Diputació per a complementar-los. Algo que anem a fer, ho transferim als vestidors per acabar de deixar-ho tot dissenyat i a partir de, pues, bueno, segons de la necessitat que se tracta, si se pot esperar bé i si no, pues, la suprimirem en el que pugui vindre ara perquè al cap i al fi és un capítol 6. Per tant, això és la història. Vale. Bueno, pues moltes gràcies. Anem a passar ja als punts ordinaris del pleno. I en primer lloc és la declaració institucional sobre la bretxa digital com a causa d'exclusió social de les persones majors. Això ha sigut una declaració institucional que està consensuada per tots els grups polítics. Senyora regidora competent, senyora Trinidad Martínez, per favor, vol llegir-la? Vale, la voy a resumir un poquito porque era un poco larga, ¿vale? Espero que más o menos diga un poco lo que pusimos entre todos, ¿vale? Por unanimidad de los grupos políticos que forman la Corporación de Silla, en la Comisión de Área Social del 15 de febrero del 2022 han acordado la siguiente declaración institucional. Declaración institucional sobre la brecha digital como causa de la exclusión social de las personas mayores. Una parte de la población española presenta dificultades en el acceso y uso de las tecnologías digitales, que provocan que no puedan aprovechar los beneficios que brindan los avances en la digitalización. Según datos obtenidos de Eurostat,
la mitad de las personas entre 65 y 74 años que utilizan Internet cuentan con habilidades digitales bajas. En la actualidad, el 18,25% de la población de Silla tiene una edad superior a los 65 años y puede tener dificultades para operar en los cajeros automáticos y más dificultades aún para realizar gestiones a través de aplicaciones y páginas web. El acceso a los trámites más comunes dentro de la administración pública, así como las gestiones habituales para una cita médica o gestiones en banca, pueden resultar especialmente complejos. Cuando no se recibe ningún tipo de ayuda, sobre todo. Y todo se tiene que llevar a término a través de sedes electrónicas y cajeros automáticos. Con la pandemia provocada por el coronavirus, se ha incrementado el uso de las tecnologías, dejando atrás principalmente a gran parte de aquellos ciudadanos más vulnerables en esta pandemia. Se trata de las personas mayores de 65 años. Las personas de más edad se ven privadas de los efectos positivos de las nuevas tecnologías. Es evidente que vivimos en una era de digitalización, no obstante, hemos de ser capaces de ver la dificultad que esto conlleva a nuestras personas mayores y a las personas con diversidad funcional. Realizar gestiones como el pago de recibos fuera del reducido horario de atención personal es imposible. Los poderes públicos tienen que velar porque las entidades bancarias tengan un comportamiento ético, justo y responsable, y velar para que nadie padezca ningún trato discriminatorio en función de su edad, capacidad o competencias digitales. Por todo esto, el Pleno del Ayuntamiento de Silla aprueba con esta declaración institucional los siguientes acuerdos. Primero, instar al Gobierno de Estado a continuar potenciando un ecosistema digital con la colaboración de las comunidades autónomas y entidades locales. Dos, fomentar con la colaboración de las comunidades autonómicas y entidades locales el desarrollo de sistemas acreditativos y el acceso directo a las herramientas necesarias. Tercero, instar a los ayuntamientos que proporcionen a las personas mayores oportunidades de formación dentro de los principios de educación a lo largo de toda la vida. Cuarto, favorecer desde las administraciones públicas la accesibilidad de los dispositivos electrónicos para las personas mayores y personas con diversidad funcional. Quinto, instar a las entidades bancarias que ofrezcan una atención personalizada a sus clientes durante el horario de oficina que tengan abierta al público. Y seis, trasladar los presentes acuerdos al Gobierno de España y a los grupos parlamentarios del Congreso y Senado, Generalitat Valenciana y a la Federación Valenciana de Municipios y Provincias, para su dedicación con las entidades bancarias, así como delante de la Oficina del Defensor del Pueblo y al Sindicato de Greuches para conseguir su implicación, y también a las entidades financieras de Silla. Hasta aquí. Moltes gràcies, senyora regidora. Volem fer un xicotet torn d'intervenció, senyors regidors, senyor Mateus. Senyora Sánchez. Senyor Ventura. La donem per aprovat? Vale. Per unanimitat? Vos... Vale. Bueno, doncs passem al segon punt de l'ordre del dia. Modificació de l'ordenança fiscal de l'impost sobre l'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana plus valia municipal, aprovació provisional. Senyor Cuenca, vol comentar vostè al respecte? Bueno, sí, per ficar antecedents per a que coneguem què estem aprovant. Bueno, quan tot és conegut, el dia 26 d'octubre del 2021, el Tribunal Constitucional dictó una sentència en la qual anul·lava part de lo que contemplava la llei de règim local sobre el tema de hisendes locals, sobre el tema de les plusvalies, i per tant se quedava una espècie de limbo jurídic que afectava els ajuntaments que som els que recordem aquest impost. El 8 de novembre del 2021 s'aprovava un Real Decret, el 26-2021, per el qual s'adaptava la llei de bases de règim local, d'hisendes locals, a la nova estructura que manava el Tribunal Constitucional, i a partir d'ahir els ajuntaments tenien un pla de 6 mesos, que vencia el 10 de maig, per adaptar les nostres ordenances a aquest nou Real Decret, que és el que adapta a la norma del Tribunal Constitucional. Bàsicament, les modificacions que s'incorporen, que són més substancials, són, en primer lloc, un nou supòsit de no
de no increment de valor de transmissió que dona com a exempt a la persona que va a fer la liquidació, paraules més col·loquials, el que estem dient és que quan no n'hi ha un increment de valor, quan se traspassa una propietat, no n'hi ha subjecte passiu, per tant no n'hi haurà impost. Després se calculen dues formes noves de liquidar l'impost, una que és un mètode objectiu i una que és una pel·lícula de mètode real, i en tot cas sempre hi ha que aplicar la que siga més ventajosa per al veí o per la veïna que liquide, per tant el propi liquidador serà, i això és una altra normativa que torna a ficar-se, que és que liquida la pròpia persona, triarà la que sigui més ventajosa i de les dues, pues, bueno, la que li convinga determinarà. I la tercera és que se fica un nou supòsit impositiu que no existia abans, que és per a períodes inferiors a un any. ¿Vale? Què és el que pretén aquesta nova ordenança en base a aquesta norma que dicta el Tribunal Constitucional? Pues el que pretén és que evitar l'especulació a curt plaç, és a dir, n'hi ha un supòsit per a menys d'un any, i el que això va transformar és que, en general, l'impost va baixar per a la majoria de supòsits pràctics per dos motius. El primer és perquè hi ha un increment, sobretot si és d'entre 1 i 5 anys, però a partir del cinquè any, tot aquell que tinga que liquidar la plusvalia va a veure com decreix aquest impost substantivament. De fet, les plusvalies que liquida l'Ajuntament de Silla, la gran majoria són de més de 20 anys, 400 i pico, són quasi el 30%, i les de 1 o 5 anys són les mínimes. Quina és la conclusió d'això? Pues, bueno, en aquesta nova modificació se dona més seguretat jurídica a les persones que tenen la plusvalia, va baixar, s'estima, no podem saber-ho perquè, bueno, la plusvalia té dos conceptes. Una és el que se paga i altres són les plusvalies que se liquiden, no? Per tant, hem d'esperar un parell d'exercicis a veure com s'ha acoplat aquesta nova ordenança, però en principi el que estan calculant de grans ajuntaments que tenen més capacitat per a fer-ho és que l'impost de plusvalia baixi entre un 30 i un 40% de línies generals, no? I per tant, doncs, bueno, n'hi haurà que contemplar això, ja ho tenim contemplat en el nostre pressupost per a l'any vinent, rebaixant a la meitat el que esperàvem, i a partir d'ahir doncs, veure com va actuant l'impost, com va determinant-se i, bueno, pues, esperar, sobretot, que l'Estat ens doni els seus datos, contestar-los en els nostres, en la nostra evolució, i veure com evolucionem. Una de les coses que hem conservat de l'anterior plusvalua a esta és que tenim bonificat, l'Ajuntament ja ho tenia i sigui bonificant, el 95% quan se tracta de transmissions patrimonials per part d'hereus, és a dir, les herències estan exemptes al tope, al 95%, seguim mantenint això, bàsicament pagaran molt poc o no pagaran res si tenen més de 20 anys. Per tant, un benefici per a les veïnes i veïns, bueno, i una mancança en els recursos de l'Ajuntament que intentarem pal·liar en altres situacions o reestructurar la despesa, com sempre hem fet. Moltíssimes gràcies, senyor Cuenca. Senyor Mateos, perdó. Bien, muchas gracias, señor alcalde. Nosotros simplemente decir que entendemos la motivación de la modificación de la ordenanza fiscal que aquí se trae. Nosotros, pues bueno, nos vamos a abstener. Entendemos que se ha modificado recogiendo el espíritu de la sentencia del Tribunal Constitucional, pero bueno, es una propuesta en este caso del que dijo el gobierno que nosotros, pues, por una cuestión de forma, nos abstenemos y veremos a ver cuál es el recorrido y qué es lo que va pasando, porque es cierto que en estos momentos todavía tenemos mucha incertidumbre de, como bien ha dicho el concejal de Hacienda, cómo se va a traducir esto en el presupuesto municipal. Tal i com ens va informar la tresorera, que és la redactora ponent tècnica d'esta proposta, al final consisteix en aplicar una sentència i una llei de l'Estat que regula les transmissions patrimonials i la seva incidència pressupostària i el procediment que l'Ajuntament a partir d'ara ha de regular per a poder fer estos presentar este impost que ha estat uns mesos, pues, en el limbo per no haver norma.
entenent que la proposta tècnica de la tresorera és la que se deriva de l'aplicació d'eixa sentència del Tribunal Constitucional i de la nova llei de l'Estat, i per tant nosaltres votarem a favor. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bueno, pues efectivament es proposa modificar l'ordenança de l'impost sobre les plusvalues després de la sentència del Tribunal Constitucional, que va declarar inconstitucional un apartat de la llei que regulava aquest impost. I fonamentalment el que se va declarar inconstitucional és el fet de que fins ara inclús aquelles persones que després d'una transmissió podien tindre unes pèrdues, inclús aquestes persones tenien que pagar, quan l'impost efectivament en principi està previst per a l'increment de valors, és a dir, quan se tenen plusvalues. I en aquest sentit, el fet de que en aquests moments s'adapte l'ordenança a aquesta nova situació després de la sentència del Tribunal Constitucional i després de la llei aprovada per part del govern de l'Estat, sembla que és correcte. No obstant això, efectivament, la nova llei que intenta adaptar-se a la sentència ha tret una nova fórmula, i que en aquesta ordenança s'està replegant el que se planteja per part d'aquesta llei. El que passa és que en aquest cas efectivament ara, com s'ha dit també, se tindran que pagar també les plusvalues generades per períodes inferior a un any, que fins ara no es pagava. En aquest aspecte podríem estar d'acord. Per una altra part, segons l'informe propi de la tesorera, amb el nou sistema de càlcul de les plusvalues, per a les operacions en què hagi transcorregut un temps fins als 5 anys, en aquest cas es va pagar més que es pagava fins ara. I a partir del 6è any, pareix ser que pels càlculs que s'han fet per part de tesoreria es van a pagar menys. No obstant això, els coeficients que s'estan proposant que s'aproven són els màxims que planteja la llei i que possiblement per part de l'Ajuntament es podria plantejar que aquests coeficients foren algo inferiors. I jo ho dic això perquè i és de veres que la llei ho arreplega aixina com a coeficients màxims, i la proposta que se fa és que s'aproven aquests coeficients tal qual estan en la llei, encara que dona la possibilitat que foren algo menors. Són uns coeficients que augmenten fins al any 5. Després aquests coeficients van disminuint fins a l'any 13, i a partir d'aquest any després tornen a augmentar aquests coeficients, però a més de manera molt significativa a partir de l'any número 16. Sincerament, jo he intentat trobar una lògica a aquesta evolució dels coeficients, i sincerament no l'acabem de veure. A més, hi poso un exemple. El fet de que una persona transmitisca una vivenda després d'haver tingut aquesta vivenda 18 anys, o el fet de que ho venga després de 19 anys, en tan sols una diferència d'un any, l'impost se pagarà un 38% més, perquè n'hi ha una variació del coeficient molt important d'un any a l'altre. I per tant, sincerament, i ja sabem que el que s'ha fet en l'ordenança és adaptar-se a lo que posa el màxim de lo que fica la llei, però sincerament no ho veiem coherent i correcte. I entenem que en aquest cas, encara que en el seu conjunt, per a partir del 6è any, els contribuents van a pagar algo menys que el que pagaven
fins a la ordenança que hi havia actualment, entenem que sí que es podria corregir perquè no hi hagueren variacions tan significatives com l'exemple que he posat, que de l'any 18 a l'any 19 es paga un 38%. Per tant, estiguem d'acord en la necessitat d'adaptar l'ordenança per el tema de la sentència, per les qüestions que hem comentat, no votarem a favor, però ens abstindrem. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Per acabar, senyor Cuenca. Bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Segurament, si això ho haguera preguntat al tècnic, li haguera pogut contestar quina és la visió que s'ha volgut ficar en el decret per a poder... perquè fa aquesta espècie de gap, no? de baixada del coeficient en uns anys molt concrets. Mire, la base del càlcul del tribut és el valor de compra d'un bé immoble i el valor de venda, la diferència que n'hi ha sobre el valor catastral principalment. Per què n'hi ha un gap en aquesta circumstància? Perquè estem parlant de les vivendes que no estan modificades el seu valor catastral perquè no n'hi ha revisió feta del boom immobiliari, que tenen una cotització molt més alta de la que realment marca el mercat. I això el decret ho ha contemplat baixant els coeficients precisament en aquests anys. En els anys a partir del sèptim fins a l'any, crec que és el 16, és a dir, tot el que s'ha construït en aquella època que té un preu catastral molt més alt del que realment el mercat el cotitza, se li ha fet aquesta observació. És més, aquests coeficients aniran variant per llei d'acompanyament dels pressupostos i a poc aniran igualant-se. Però sí que s'ha volgut contemplar perquè no n'hi ha una sentència en contra del Tribunal Constitucional que certes vivendes construïdes en cert moment determinat tinguin aquesta afecció perquè estan fetes quan el boom immobiliari se comparen pisos en preus astronòmics, en valor catastral astronòmics, i això no està canviat per l'Estat, no està modificat en cap revisió catastral, perquè se n'han fet molt poques des d'entonces, entre altres coses pel tema de la crisi, i per tant, el que fa aquest decret és arreplegar aquest moment històric, ¿vale?, perquè les persones que transmitin les vivendes en aquesta època no les tinguin que transmitir en un gravamen més gran, ¿no?, perquè ja són complicades de vendre com que per damunt l'impost pogués fer-ho. De tota manera, moltes d'aquestes vivendes també entraran en pèrdua segurament en la qüestió de la venda i, per tant, quedarien exemptes, que és el primer que replega la sentència del Tribunal Constitucional. I és el motiu pel qual està aquesta explicació de la curva dels coeficients del càlcul que se proposa. De tota manera, ja li dic jo, senyor Ventura, que la merma d'ingressos estarà segurament prop del 50%, potser no tant, però la gent va pagar molt més per aquest impost. La majoria de transmissions patrimonials són per herències, una gran part, i estan exemptes al 95%, i la gran majoria en un parc de vivendes com el de Silla, que és un parc vell, estan totes per damunt dels 20 anys. I, per tant, al final, les arques municipals se van a ressentir, la gent pagarà menys per aquest impost, i veurem com podem harmonitzar-ho. Entenc les abstencions tècniques que puguin fer alguns portaveus i agraeix la de compromís, perquè el fer al cap i al fi és adaptar-se a una instrucció del Tribunal Constitucional, a un decret que s'adapta a la instrucció i, el antes possible, intentar ficar-ho perquè no hi hagi un buit legal i complir la normativa, que és el que estem intentant. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Voleu fer alguna intervenció o passem ja a les votacions? Passem a les votacions? Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Sí, per aclarir que sí que he preguntat als tècnics de l'Ajuntament i almenys la resposta que se m'havia donat a mi és que, en fi, el que s'ha fet és posar en principi els coeficients màxims que marcava la causa d'aquesta variació dels coeficients no estava clara. Almenys això és el que se m'ha transmès. Ja dic que jo li he posat un exemple d'any 18 a l'any 19, i ahir estaríem parlant de l'any 2002-2003. Ahir encara no estàvem fora del boom immobiliari.
ni a una variació d'un increment del 38%. Però bé, jo crec que en el temps és una cosa, allò entenc també, de la, bueno, el fet de que s'ha aprovat la llei i que n'hi hagués un plaç de 6 mesos als ajuntaments per aprovar les ordenances i que se vulgui tindre quan abans l'ordenança. Però crec que a futur és algo que com a ajuntament hauríem de revisar perquè no n'hi hagués aquestes modificacions tan importants, evidentment, sempre del que establisca la llei. I per això no anem a votar en contra, però sí s'abstindrem. Gràcies. Moltes gràcies. Vol acabar, senyor Cuenca, o donem per acabat el debat? No, per matisar, és a veure, el gap que n'hi ha és entre els 6 anys, que són 0,16, i els 16 anys, que són 0,16, és a dir, és on se produeix 16 anys menys 2022, estem parlant del 2004, 2005, 2006, que és quan se produeix aquest formulari. I la avantatge que tenen aquests coeficients és que no té que actualitzar-los l'Ajuntament, sinó que serà l'Estat d'acompanyament i de pressupostos qui s'actualitza formalment. I, per tant, no tenen que estar pendents cada any de canviar l'ordenança, sinó que s'acoplem al que l'Estat vagi dient en cada moment. I això és l'avantatge que té aquesta modificació. Per tant, pues, bueno, res més. I no és que s'apliquin els coeficients més, sinó que l'Estat ha dit aneu amb cuidado perquè aneu a recaptar prou més del que està recaptant. Molt de cuidado. És a dir, va baixar pràcticament per tot el món el pagament d'aquest impost i, per tant, l'Ajuntament pues, va tindre una mancança de recaptació i hem d'estar en previsió de que això va passar. I és el que estem fent ni més ni més. No? Per tant, pues, bueno, pues, és l'explicació. Pues després del sentit dels vots, passem a les votacions. Vots a favor? Deduís, per tot el que han comentat, Compromís i PSOE, i abstencions, Esquerra Unida i Partit Popular. Moltes gràcies. Passem al següent punt de l'ordre del dia. És donar compte de la informació econòmica pressupostària. Primera és la rendició, execució trimestral, pressupost 21, període mitjà de pagament del quart trimestre i la morositat del quart trimestre també. Senyor Cuenca. La interventora és la que dona compte del punt. Senyora interventora. Sí. A ver, un momentín. Vale. A ver, empezando por la obligación correspondiente a la rendición trimestral correspondiente al cuarto trimestre de 2020 y según se desprende de la documentación aportada, se prevé que se cumplirá el objetivo de estabilidad presupuestaria, estimándose una capacidad de financiación al cierre del ejercicio de 1.867.122,77. La deuda viva al final del periodo se sitúa en 4.018.044,63. Y una diferencia del gasto computable en el contexto de suspensión de reglas fiscales respecto al gasto computable del ejercicio 2020 de un incremento del 2,93% sobre ese gasto computable. Ahí tengo que decir que esos son datos que que no son los datos todavía de la liquidación, aunque son próximos y bueno, es una estimación del cuarto trimestre. Respecto al periodo medio de pago del cuarto trimestre, ha resultado un cumplimiento del periodo medio de pago al estimarse, al resultar un periodo medio de pago global de la entidad local de 21,62 días. Respecto a la morosidad, igualmente un cumplimiento de los términos que ahí se desprenden de un periodo medio de pago de 19,49 días respecto al ayuntamiento. Y ya está, salvo que me tengan que hacer alguna consulta al respecto, eso es lo que se resume. Muchas gracias, señora interventora. Como bien decía la señora interventora, ¿quieren hacer alguna pregunta? Señor Mateos. Ahora. Sí, nosotros nos preocupa porque entendemos que
todas estas facturas que teóricamente se realizan sin ningún tipo de contrato y que tienen las observaciones por parte de intervención, están contabilizadas en estos periodos medios de pago, en lo que sería también en la morosidad y en todo? Sí, sí. Desde que se cambió el criterio en el segundo trimestre del año pasado, aparecen todas las facturas que están visadas de conformidad por parte de los técnicos y, por tanto, incluidas las OPAs que se han reconocido en el ejercicio. Vale, o sea que nosotros, por ejemplo, teníamos en el punto de la primera junta de gobierno, ¿no? Teníamos un reconocimiento de... A ver, era la siguiente. A ver, estoy buscando un... Todo lo que aparece en las juntas, Valentín, eso está contabilizado presupuestariamente, se tiene su crédito y están aprobadas, por tanto, esas también dentro del PMP, incluidas las que están incluidas en omisión de fiscalización previa, que también se aprueban. Esa es la que yo me refería. Sí, vale. Sí. Se incluyen todas las, con el cambio de criterio ya no se dejan las OPAs, las que producían una disparidad importante entre morosidad y periodo medio de pago. Vale. Pero, por ejemplo, nosotros en la Junta de Gobierno, la M02, ¿no? Teníamos reconocimiento de, eran 162.000 euros. Esas facturas que no habían tenido la oportuna fiscalización, teóricamente el problema está que nos estarán lastrando de manera importante nuestra morosidad, ¿no? ¿O cómo está eso? No, no. Todo lo que se aprueba en junta, en junta de manera ordinaria, se llevará una relación de facturas conforme amparados en sus contratos y otras que tienen omisión de fiscalización previa porque se tenía que haber articulado dentro de procedimientos de licitación ordinarios. Ambos se aprueban las facturas que tienen en todo caso su crédito presupuestario. Y están visadas de conformidad. O sea, cuando se nos traslada las actas de la Junta de Gobierno, ahí no están las facturas que estarían pendientes de pagar, por ejemplo. No, no, no. Esas están en los listados que aparecen en el procedimiento, ahí en la rendición trimestral, que está el expediente relacionado. Hay un listado que aparece en facturas pendientes de reconocimiento. Pasa que son las más antiguas a 3 meses, pero bueno, vale, de todas maneras ahora con la liquidación aparecerán y aparecerá una relación de todos, de todas esas facturas. Perfecto, gracias. No sé si es el micro, alcalde, pero parle yo, me toca a mí. Volví a preguntarle a la interventora ¿per què és diferent o és prou superior el període mitjà de pagament de l'Ajuntament i del Conservatori? Quines són les causes? Quina és la raó? De l'Ajuntament i del Conservatori? Claro, porque son dos entidades diferentes y cada tiene su ritmo en la aprobación de facturas y en el pago. Son entidades diferentes y, por tanto, también se atienden los pagos de acuerdo a cómo nos van proponiendo su aprobación. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Alguna pregunta més antes d'intervenció, si voleu després d'intervencions? Passem, si vol vostè, senyor Cuenca, abans d'intervencions, vol explicar alguna cosa o passem directament a intervencions? No, que ha quedat meridament explicat. Passem a intervencions i ja està. Vale. Alguna intervenció? Senyor Matías, vol intervindre? Senyora Sánchez? Señor Ventura. No, simplemente comentar que esperaremos a tindre la liquidación definitiva, porque evidentemente, bueno, ya se dijo que es un resultado seguramente aproximado, pero esperaremos a tindre la liquidación definitiva. Gracias. Bueno, pues yo viste que especialmente romántico y sí que va a echar la hora buena para anticipar. Yo sí que voy intervindo también. Sí, sí, claro. Pues claro, entonces, sí. Entonces no te daré la enhorabuena después. No, pues me igual. Señor Cuenca. Es decir, anem a veure. Jo
quan se sembren dubtes com s'estan sembrant en algunes intervencions, vaig a nombrar aquí, no? De si això està inclòs o està inclòs, anem a veure. És el segon trimestre que portem complint les dues magnituds, morositat i primer de pagament, a més d'una manera prolongada. És a dir, aquest Ajuntament ha pagat quasi 3 milions d'euros en l'últim trimestre per a poder estar com està. Ha costat moltíssim de temps, això no és una cosa que ve d'ara, sinó que ve des de ja fa molt de temps, intentar aplegar aquestes magnituds, que són les que realment la gent diu que tenen que estar, encara que estiguin suspeses les regles fiscals, però bueno, a pesar d'això, ahí estem. I n'hi ha coses com, per exemple, les magnituds, algo que durant tot l'any hem comentat i el senyor Ventura sempre preocupava, el tema de que l'estabilitat pressupostària sempre era negativa, nosaltres li diem, bueno, anem a esperar al final d'any perquè se computen les subvencions, al final això dona un resultat diferent. Evidentment, estem parlant d'un 1.800.000 euros d'estabilitat pressupostària, que és el que anirà reflectit després a la liquidació. És a dir, són dues coses diferents, la liquidació i el compliment de les obligacions fiscals. Estem contents perquè és el segon trimestre que portem en aquesta línia i creiem que bueno, pues, ben encaminats. Alguna situació puntual pot haver que se te desvien les coses o tinguis imprevistos, però que l'Ajuntament de Sella, després de molts anys, està complint en tots i cada un dels paràmetres que determina la llei d'estabilitat pressupostària, i això és d'agrair i seguir de, claro, pues no, jo no espero felicitacions, però tampoc espero dubtes de si això se computa, això no se computa. Pues, estem en l'extrem més gran que n'hi ha, senyor Mateos, on se computa tot, on no s'escapa ja ni una factura, i estem donant un període mitjà de pagament de 21 dies i amb velocitat de dèneu. És a dir, està molt bé, no? Està molt bé i jo crec que tots els que hem passat per l'Ajuntament en els últims anys hem contribuït a esta història que és bonica i que tots hem de sentir orgullosos. No és l'èxit d'un regidor, sinó que és l'èxit de dues corporacions que han intentat pues, bueno, pues, modificar això i que tot estigui en ordre. I, per tant, pues, ara l'objectiu és mantindre-ho i seguir aquesta estabilitat, no? I a partir de pues, bueno, la liquidació ja s'ha anticipat a l'alcalde, que és positiva. En breu la portarem al plenari per a poder activar-la i discutirem de la liquidació, per supost que sí, però això no té res que veure i la veritat és que estem contents, orgullosos i anem a seguir en aquesta línia que és la que toca. Algú ha fet la intervenció? Ja puc felicitar. Senyor Mateos. Senyor Mateos. Disculpe, perdón, es que con esto de las dos pantallas pierde uno el cursor. Nada, simplemente nosotros en ningún momento queremos introducir sospechas, ni mucho menos, pero si tenemos alguna duda, creo que lo normal es preguntar. Bien, nosotros siempre, y hemos participado, ¿no?, en este resultado, pero creemos que siempre el artífice de todo esto, siempre lo hemos dicho, aunque no nos guste, ¿no?, porque ha supuesto un recorte importante en la capacidad de actuación muchas veces de la administración, han sido las reglas del señor Montoro, ¿vale? Y la regla de gasto y las leyes de estabilidad presupuestaria y tal han sido toda una serie de condicionantes que han venido siempre impuestas por la administración central y ha tenido estas consecuencias. Por tanto, nosotros evidentemente en este sentido no queremos introducir ningún tipo de sospecha cuando preguntamos. Vicente, el micro. Vicente, el micro. Ver a Valentín felicitando al señor Montoro no tiene precio. Es verdad. Es verdad y tiene parte de razón, ¿de acuerdo? Fuera bromas, yo lo que sí que me gustaría, y antes sí que he comentado que hay un ingente trabajo por parte de la Administración, en este caso también por parte del Departamento de Intervención y por su concejal, y las cosas cuando están bien hechas hay que reconocerlas. Llevamos 7 años en el Gobierno y la verdad que año tras año van mejorando las cuentas y yo creo que esta puede ser la cuenta más saneada que tenemos hoy en día de lo que es la historia reciente del Ayuntamiento de Silla. Por lo tanto, felicitar, cómo no, al concejal y felicitar a todo el equipo que trabaja con él en el Departamento de Intervención y en extensión a su jefa, la señora Manoli Montero. Bien, ¿votos a favor del punto? ¿Nosotros? Es dar cuenta, Vicente, es dar cuenta. Vale, pues, entonces, damos cuenta. Yo ¿estamos votando la felicitación o que estamos votando? No sabía yo. Me he venido arriba, Valentín.
Bien, el siguiente punto, acordaros, es el que hemos tratado anteriormente en la reunión que hemos tenido sobre el tema del IBACE. Retiramos este punto del orden del día. ¿Estáis de acuerdo? ¿Sí? ¿Vale? Sí. Pasamos al siguiente punto. Pasamos al punto 3.5, PAI, Unión de Ejecución, alteró, ampliación, terminio, ampliación de termini para resolver y notificar procedimiento. De este punto lo que digo es que se solicita por parte del Ayuntamiento una ampliación de 3 meses para notificar a los propietarios de las parcelas de la retrasación. Este matí, parlant en la TAC d'Urbanisme, me comenta que estan ja quasi tots i que potser no haurà fet falta, no haurà fet falta aquesta ampliació, però per si de cas, per si n'hi ha alguna al·legació i la publicació en el BOC se retrasa, han demanat aquesta ampliació. Però vos dic que sols falten 11 veïns i veïnes per informar. D'acord? Esta és la moció i és la que duguem al pleno. I esta sí que se vota. Alguna pregunta abans? ¿Alguna intervención? ¿Voleu que pasemos a votaciones? ¿Vots a favor? Vale. Hay dos compañeros que no... Que están... ¿Vale? Aquí es donde se abstienen Valentín y Raquel. Sí. Sí, ¿no? Vale. Correcto. Vale, pues pasemos al segundo punto de orden del día, que es el 3.5, Vall del Silvestre, cumplimiento de condiciones establecidas para la suspensión temporal parcial. Bé, com bé sabeu, el Silvestre, en el seu agente urbanizador, ens va solicitar en el mes de març la prórroga de 2 anys, més 2 anys, de ampliable per a començar la urbanització. En març de l'any 2021, atenint a la seva sol·licitud, aprovarem en sessió plenària 3 requisits que tenien que complir per a que nosaltres ens aprovarem aquesta pròrroga de suspensió de 2+2. Aquestes 3 condicions que li varen ficar era la neteja general de totes les parcel·les que tenien que fer-la a partir del primer dia en un mes, que s'aprovara. Després, acabar el desdoblament de l'Avinguda Gandia, com heu vist, ja està acabat el desdoblament. I hi havia una tercera que era garantir mitjançant fidúcia inscrita en el registre de la propietat a favor dels propietaris una garantia de cobro. Entonces, en vista de que sí que han complit aquelles premisses o aquells punts que li van dir que tenia que fer, l'Ajuntament decidia mitjançant informe dels tècnics que sí que ha complit el que li aprova és aquesta ampliació de 2+2 de termini. Alguna pregunta? Senyor Mateos. Sí, nosotros sí, alcalde, evidentemente en la tramitación de la suspensión temporal parcial, pues como no vamos a estar de acuerdo, dado que nosotros hemos participado en este expediente en su día, pero nos preocupa saber qué es lo que pretende hacer en este caso el promotor del PAI, del Silvestre, y saber concretamente también qué planificación de actuaciones tiene prevista aquí el ayuntamiento, dado que no tenemos que olvidar que hay propietarios que en su día ya pagaron, ya han satisfecho el 100% de la cuota de urbanización, bien mediante compensación de terrenos o como corresponda, y que evidentemente ve que pasa el tiempo y las expectativas de ese solar evidentemente quedan relegadas al olvido, ¿vale? Por tanto, una vez hemos tenido esa sentencia favorable a favor del ayuntamiento y favorable también a través del ayuntamiento para los particulares donde se les garantiza sus derechos sobre sus parcelas, sí que nos gustaría saber qué planteamientos tiene en este caso el ayuntamiento. El ayuntamiento en este caso, como usted bien sabrá y usted ha participado en reuniones conmigo con la empresa, el ayuntamiento en este caso está en segundo plano, es decir, nosotros tenemos allí unas parcelas, como tenemos en todos los países, que hay en silla ahora en desarrollo, y estos señores pues tienen la potestad y están dentro de la legalidad, que son los que tienen que desarrollar ese polígono, esa área de viviendas, y ellos han solicitado 2+2 de prórroga. Y nosotros tenemos, yo creo que ahora en estos momentos, por sentido común, quedársela también, y usted lo sabe.
porque ahora empezar a desarrollar aquella pastilla, cuando realmente, aunque tengan los propietarios, aunque tengan pagada toda su parte, como usted dice, si esto lo desarrollaran ahora, tendrían que desembolsar más. Eso no cabe ninguna duda. Por alguna retrasación, por alguna modificación, por cualquier cosa. Por lo tanto, nosotros lo que vamos a hacer ahora es esperar estos 2 años, a ver cómo funcionan los dos que se están desarrollando ahora, que es el Racholar y el Alteró, que en breve vamos a recepcionar el Racholar, y si no pasa nada, el Alteró lo recepcionaremos en agosto o en septiembre, según lo solicitan, y ya veremos. Pero es decir, no creo que es momento ahora de pensar qué vamos a hacer ahí. Está garantizada, lo que más nos importaba era garantizar el terreno de los propietarios, y se ha garantizado mediante fiducia, mediante esa garantía, que es lo que realmente nos importa a nosotros, y se ha hecho. Todo lo demás. ¿Alguna pregunta más? La empresa señora... va a continuar. Sí, disculpe. La empresa va a continuar frente al mantenimiento de la parcela, porque sí que se le advertís el informe que la FED, pero debe continuarlo FED. El DIC, porque como ahora ya fa mesos que la FED, caldría que tornara a repasar. Mire, el terme de silla, silla té 25 quilòmetres quadrats, d'acord? I nosaltres tenim al voltant de... Nosaltres tenim al voltant d'un 7 o 8 quilòmetres quadrats que són susceptibles de netejar perquè estan lindant en la població, que no és sorta. Nosaltres tenim un mecanisme i tenim un tècnic que mes darrere de mes va mirant el que són les parcel·les i tota aquella que requereix ser netejar de forma directa per l'Ajuntament oficial, d'ofici, que se diu, ho requerim. Bé, vostè sap, perquè forma part també de la Junta de Govern, que no ho podem fer d'un dia per l'altre i no podem entrar. Es té que donar un previ avís, després tenen que donar un temps, i si no ho fan entre nosaltres. Però li dic que hi ha un mecanisme per a poder garantir això. Per això, si vostè es dona compte, en les parcel·les de la Vega, que sempre han tingut moltíssims problemes, moltíssims, cada vegada n'hi ha menys per això, perquè duguem un seguiment prou exhaustiu. I en aquesta zona també. Senyor Sánchez. Alguna pregunta més? Voleu que fem alguna intervenció o passem a votar? Passem a votar, vale? Vots a favor de donar aquesta pròloga? El PSOE, Partit Popular, Esquerra Unida, senyora Sánchez també? Vale, per unanimitat. Moltes gràcies. Després tenim el punt 3.7, concessió de serveis de la piscina coberta municipal de Silla, substitució de garantia. Bé, això com vos explicarien en la comissió informativa és que l'empresa deixa una garantia en metàl·lic de 34.000 euros i ara la llei li permet que ho canviï per una garantia bancària. Entonces, l'informe tècnic i jurídic diu que sí, que està dins de la norma i que sí pot fer-ho, i d'això va a este punt, no hi ha més història tampoc. Si volen fer alguna pregunta... Volem que votem a votació. Passem a votació. Vots a favor? Vale, pues, senyor Mateos, vots en contra? S'abstenció? Vale. Esquerra Unida, abstenció. La resta, en contra. Senyora Sánchez, abstenció també? Perdona, fique el micro, per favor, que no l'escolte. Abstenció. Vale, perfecte. És que havia alçat la mà quan he dit a favor i per això m'he equivocat, disculpe. Entonces, són... tots a favor, excepte Esquerra Unida i Compromís, s'abstenen, d'acord? Vale? Passem a l'altre punt de l'ordre del dia. Reconeixement a integrats del cos policial local per actuacions realitzades. Bé, el passat dia 30 de setembre va haver un incendi en una casa particular en el que es va, gràcies a l'actuació de dos policies, es va traure la dona i es va evitar un mal major. Per la Junta de Govern de l'Obre del 21, se dona compte per Junta de Govern, per aquests senyors es dona, pues, des de la Direcció General de Seguretat de la Generalitat Valenciana, es sol·liciten que realment, pues, es guardonen, no?, per aquesta actuació, que és una cosa normal que fan tots els anys, i al final tots els que han fet alguna intervenció pues, es donen una acreditació, una medalla o qualsevol premi. Entonces, des de la Direcció General es diuen que n'hi ha que reforçar-ho per ple, i és el que estem duant d'ací ara. El que estem dient d'ací ara és que informem que aquests dos policies, el senyor Òscar Durán Atanet i Alejandro Romero García,
pues reconèixer el mèrit a favor dels efectius de la policia local que se relacionen a continuació sobre les actuacions descrites en l'informe que redacta per el jefe de la policia el passat 5 de desembre de 2021. Lo que ratifiquem és així per pleno per a poder elevar-ho a la Direcció General de Seguretat de la Generalitat Valenciana. Volem fer alguna pregunta? Voleu que passem a votacions? Vots a favor? Entenc que per unanimitat. Moltes gràcies. Assumptes no inclosos en l'ordre del dia. N'hi ha dos punts no inclosos en l'ordre del dia. El primer és... Senyora secretària, ¿vol vostè comentarlos? El primero va a ser lo del IBACE. Bien. Vale, ratificar el decreto del IBACE. Bien, entonces hay que votar la... Vamos a votar ahora la ratificación de la urgencia. La inclusión del decreto dentro del plenario, ¿de acuerdo? ¿Votamos la urgencia? Sí. ¿Votos a favor de la urgencia? Vale, por unanimidad. Vale, lo que llevamos aquí es lo que os estaba comentando antes. Es decir, le estamos solicitando la subvención del IBACE de lo que vamos a hacer este año a los polígonos industriales. Esta subvención tiene una finalidad y al final esa finalidad es entrar a trabajar dentro de un polígono industrial con una cantidad que vamos a solicitar. De eso va esta moción. ¿Quieren hacer alguna pregunta? Sí, señor Mateos. Sí, una de las cosas que más siempre ha preocupado y en las reuniones que se tuvo en su día con ESI era un poco la falta de cobertura que había en estos momentos, ¿no? De cobertura de Internet, ¿no? En la mayoría de los polígonos. Es cierto que estas actuaciones en el IBACE pues, plantean algo con respecto al tema de telecomunicaciones. Nosotros en las actuaciones no lo estábamos planteando. Pero también la pregunta, por concretarla, es si nosotros, aunque no esté planteado en el IBACE, sí que es cierto que el presidente de la Generalitat hizo un anuncio de garantizar la cobertura a todas las zonas, tanto de zonas de despobladas del interior de la Comunidad Valenciana, como también de polígonos industriales, es saber en qué estado se encuentra esa fase y si se está coordinando con el IBACE. Vale. Respecto a lo que usted comenta, también lo he escuchado, pero no forma parte del IBACE, por lo menos en esta ayuda. ¿De acuerdo? Seguramente lo llevará a este departamento y ya sacará nuevas subvenciones, seguramente. Pero una cosa es el anuncio del presidente de la Generalitat y otra que se ponga. Porque ya le dije, una vez, les he comentado en reiteradas ocasiones, y creo, no sé si usted estuvo conmigo en una reunión, que me reuní con el presidente, no con el presidente, sino con un alto cargo de Orange, de la Comunidad Valenciana, en mi despacho, ahora una cosa de 4 o 5 años, y más o menos le estaba exigiendo que quería red wifi y quería que todas las empresas de la población de Silla tuvieran, ¿cómo se llama?, su canal, red rápida, ¿cómo se llama esto? Que pudieran tener... ¿Cómo? Fibra óptica. Correcto, fibra óptica. Lo que me contestaron, más o menos les estaba medio amenazando porque tenían que hacer una actuación en la población de cambiar toda la fibra óptica de la población y les dije, si ustedes no abastecen o no atienden a los polígonos industriales, pues yo no les dejaré que pongan los cables por las fachadas de mi población. A lo que me dijeron que la visita la habían hecho por cortesía porque realmente ellos iban a poner la fibra aquí porque la ley les ampara. Y que en los polígonos, pues en pocas palabras, no era económico, no era rentable. Es decir, eso pasa en todas las poblaciones. Son unos oligopolios, como usted bien sabe, que son empresas que no son monopolios, pero al final lo son, porque son de la misma cuerda, de la misma presión, y al final entrarán en los polígonos cuando les interese. El presidente de la Generalitat, lo que ha hecho, me parece muy bien, pero ya le digo yo que no sea de un día para otro, porque son estas empresas las que tendrán que entrar y tendrán que conveniarlo y pactar con ellos. Es una anécdota, una experiencia que les cuento, porque esta gente al final se mueve por dinero, realmente. ¿Alguna pregunta más? Señora Sánchez.
Però en aquesta mateixa convocatòria també se pot sol·licitar obra civil per a la implantació de la fibra òptica. El dic perquè és en al·lusió al que comentava Valentín Mateos i que va fonamentar l'any passat que mantingueren la votació d'aquest punt. La veritat és que no se pot dir que l'IBACE no estiga promoguent la modernització dels polígons industrials, no només en la vessant estètica que vostè proposa, i de senyalítica, i de bueno, posada en valor de les zones verdes, ampliació de voreres, no és només això, també la mateixa convocatòria, que té una gran dotació econòmica, també incorpora l'obra civil per a poder millorar, per a poder implantar la fibra òptica en els polígons. En aquest cas, vostè no l'ha sol·licitat. S'ha quedat, com els altres anys, en el tema més superficial, però sí que m'agradaria que ens rectificara la seva intervenció perquè l'IBACE sí que promou la fibra òptica, només això. No vaig a repetir la meva intervenció perquè jo estava comentant-li i responent-li al senyor regidor d'Esquerra Unida la nova mesura que ha tret el president de la Generalitat que va garantir la fibra òptica en els pobles despoblats, va la redundància, i en els polígons industrials, que no és aquesta ajuda, en aquesta ajuda per suposat que n'hi ha línies per a lo que és la canalització de fibra òptica, clar que sí, però està contestant-li a la mesura especial que ha tret el president de la Generalitat. Respecte a les actuacions que fem nosaltres en els polígons industrials, tinc que dir-lo el següent. Nosaltres no manegem un paper sense parlar amb els ENAESI. Nosaltres assentem abans en ENAESI i li diguem exactament, tenim dos, crec que són 226.000 euros, que ja els dic jo a vostès que en això no n'hi ha absolutament per res, per desgràcia, que ojalà algun dia puguem invertir més diners. I en els 226.000 euros, què vols que fem? Què volem que fem? I ens varen comentar, doncs mira, el millor és acabar allò que hem començat ja. És a dir, el polígono de l'Alteró, que realment estarà a un 70%, anem acabant-lo. I efectivament, el que anem és actuar el polígono de l'Alteró, que està quedant d'una forma molt digna, molt correcta, i quan acabem d'ahir anirem a altres polígonos. Mire, vostè, en una vivenda primer es menja i després es vist. Vostè diu estètica. Arreglar un carrer per on passen els trailers i rebenten les rodes no és estètica. I en això mos gastem des 226, 176, senyora Sánchez. Ara, si vostè el que diu estètica és perquè fiquen quatre plantes, doncs també són necessàries. Però ja li dic que una red de fibra òptica podria estar per milions d'euros. Una red. Ara, si vol vostè un carreronet a soles, sí, a lo millor en 150.000 euros tenim un carreronet. Per tant, aquesta magnitud tenim que tindre-la en compte, senyora Sánchez. Si no, li ho expliqué jo un dia sense ningun problema. És molt costós. I ojalà el senyor mostragui una ajuda europea en la que ens podem ficar i si tenim que treure diners de la botxa, que per a, igual que han fet en el 10% que han ficat en el mercat, doncs ho farem en la fibra òptica, senyora Sánchez. Però l'entenc a vostè, l'entenc al senyor Mateos, però el que primer estem fent és donant de menjar i després ja vestirem el sant. Alguna pregunta més? No? Voleu que passem a votacions? Passem a votacions de la sol·licitud de la subvenció, eh? No estem votant el que anem a fer, és la sol·licitud de la votació. Senyor Ventura, vostè ens alarma per intervenció o per què és? Sí, perquè tenia que estar en el torn de preguntes i no volia fer pregunta, però sí intervenció, gràcies. Vale, vale, intervinga. No sé si la resta dels portaveus voldran fer alguna intervenció, me referisca a Esquerra Unida o Compromís. Senyor Mateo, senyora Sánchez, volen fer alguna intervenció? Senyor Ventura? Moltes gràcies. Bé, efectivament, es tracta de la sol·licitud de la subvenció i en aquest cas per 215.000 euros és el projecte que se presenta. Els fons propis, que en principi tenim previstos en el pressupost, són 50.000 euros. Vull recordar que en el seu moment varen presentar una esmena per a incrementar 30.000 euros més la partida d'inversions en els polígons, que probablement ens podria fer que la subvenció fora alguna més i en tot cas n'hi haguera una major quantia. Però sí que és cert que efectivament en aquest import que finalment se fa, pues, al final és una inversió que dona per allò que dona i el que ja hem vingut reclamant per la nostra part és que efectivament fa falta una inversió molt important en els polígons industrials per a que les empreses puguen estar
en condicions les empreses i les persones que treballen en aquestes empreses, perquè no oblidem que bueno, al final en les empreses treballen persones i que també les condicions per arribar a cada un dels seus llocs de treball haurien d'estar en les millors condicions possibles per a que se pugui arribar en condicions i que les empreses, en definitiva, siguin empreses en millors condicions i que siguin més competitives. Per això, fan falta inversions importants en els polígons que hauríem d'aprofitar els fons europeus que, en principi, deuen d'arribar per a fer aquestes inversions que, efectivament, serien importants. Ja hem demanat en alguna oportunitat que haurien de tindre aquests projectes damunt de la taula. Per la comissió que hem tingut abans sobre els fons europeus sabem que s'està treballant, però en fi, jo crec que n'hi ha projectes que ja haurien d'estar fets de fa temps precisament per haver intentat aconseguir aquest tipus de subvencions. En qualsevol cas, com ha sigut que es tracta és de sol·licitar una subvenció, estarem d'acord. Els projectes, bueno, pues al final és de veres que estem parlant de 217.000 euros, però això ja ho hem comentat també en alguna altra ocasió. Dona pel que dona, vostè parla de quatre plantes, jo crec que seran més de quatre plantes, perquè en 30.000 euros que n'hi ha per a zones verdes dins del polígon industrial, dona per fet que n'hi haurà per a més de quatre plantes. Bueno, n'hi hauria que valorar tal vegada les quanties del projecte, però en qualsevol cas sí que estarem d'acord en la sol·licitud de la subvenció. Gràcies. Moltes gràcies. Si vol intervindre vostè, senyor Cuenca. No, sense entrar en debat, sense entrar en debat. Quan està parlant de 30.000 euros, ja li dic jo que no són ni plantes, és retirar tota la brossa que n'hi ha en les isles i en la mitgera i ficar terra morterenca, que és el que han fet en les altres carrets. És a dir, és un tractament especial i tirar terra morterenca. Si n'hi ha alguna planta, doncs mira, això que n'hi haurà, però els 30.000 euros són per a això. Vale. Passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Vale, moltes gràcies. I ara passem al següent punt de l'ordre del dia, que no està dins de l'ordre del dia i es té que votar l'urgència. El punt que no està dins de l'ordre del dia i es té que votar l'urgència és una moció que presenta Compromís del dia 8 de març. Senyora Sánchez. Senyora Sánchez, li faig l'explicació primera perquè jo vaig que li faig l'explicació. S'ha de votar l'urgència, no? Primer. Sí, però jo no, jo vaig a votar en contra i vull fer l'explicació, d'acord? El motiu per el qual la vaig a votar en contra, vale? Esta moció la vaig a votar jo l'urgència en contra, però este matí he tingut l'oportunitat de parlar amb vostè, però no està de més que la resta del grup ho escolte. Avui a les 9 del matí, quan hi dia, me comenta la meva consellera d'Igualtat que està esperant la moció durant molt de temps, que sempre duguem en conjunt tots els grups polítics de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies de la moció del Dia de la Dona. Al veure que no arribava de ninguna de les maneres i al veure que des de la Federació Valenciana tampoc contestaven, realment jo li dic que la moció que ella vol dur del PSPB no entra. I no entra per dues coses. Perquè realment el dia 8 de març és tot el 8 de març de tots els anys. Per tant, no és d'urgència que entre avui, l'últim dia de pleno, una moció el dia 8 de març del PSOE. És urgent, no es riga, estic argumentant-ho. És a dir, entra avui una moció que no és una moció, que al final és una declaració una declaració de tots els grups polítics, una declaració institucional que li recorde que ja han quedat en anteriors plenos en dur-la tots junts, d'acord? Una declaració institucional de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Entonces, jo li dic que una moció, com volia dur la meva companyera del PSPB, no toca entrar per via d'urgència perquè havia tingut molts dies per entrar. Jo li haver acceptat la declaració institucional de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Acte seguit, entra la de vostè i és quan li quidre i li faig tota aquesta explicació.
I li dic, per què no la deixem i el mes que ve, que és el mes del Dia de la Dona, que és en març, fiquem damunt de la taula i fiquem en el pleno esta declaració institucional de tots els grups polítics, perquè ja li adelante que la Federació Valenciana, que parla jo personalment en ells, m'han dit que enguany s'acollissin a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. ¿Vale? I li dic, perquè no s'esperem, i el pròxim ple el que fem és tots els grups polítics que estem així, que són els que estan en la Federació Espanyola, pues tots apoyem aquesta moció, realment no és una moció, una declaració institucional, com sempre hem fet. I per aquest motiu li dic que no li vaig a votar l'urgència d'entrar-la, perquè vostè haurà pogut, esta, no la de la Federació Espanyola o Valenciana, esta l'haurà pogut incloure vostè ahir, després ahir, el primer dia de mes o el segon dia de mes. Per aquest motiu, ni li deixa la meua que ho faci perquè crec que no és correcte i no surgeix, perquè el Dia de la Dona per a mi són tots els dies de l'any, no fa falta que siga avui i se fiqui aquesta moció. I si la moció o aquesta declaració institucional la fem a final de, en el pròxim pleno, tampoc passa absolutament res. Com vostè sap, n'hi ha una setmana programada, en el, una setmana llarga programada per al Dia de la Dona, per la Casa de la Dona i per la mateixa regidoria, que és molt ampla, i tots anem a gaudir i faré la declaració institucional i tot. Per això li dic que no vull entrar en debat amb vostè, senyora Sánchez, i no en aquesta explicació, i que li demane que la deixem ahir o que la retire i el mes que ve la fem tots en conjunt. Perquè jo crec que això és una cosa de tots i de totes. De tots i de totes, no d'una ni d'un partit. Jo ho veig així. Si va tota unida, és millor. Jo ho veig així, senyora Sánchez. Per això li dic que nosaltres no anem a votar l'urgència. Senyora Sánchez. Mire, com vostè ha fet tota l'explicació, jo li faig també la que jo li he fet a vostè, la reflexió. Jo li he dit que el 8 de març és la setmana que ve i que el meu concepte d'urgència és que la moció ha d'entrar ara, perquè després ja és a posteriori i ja s'ha passat. Inclús jo li he dit, pues estaria molt bé que Carmen Giner, regidora d'Igualtat, presentara la seua i se treballarem en qüestió en un ratet, una moció conjunta. Vostè tampoc no ha accedit. Per tant, jo li he dit que vostè sobre Carmen Giner podia decidir el que vulgueres, però sobre el grup municipal Compromís no l'anava a retirar i no la vaig a retirar al marge de que jo me puga sumar, com he fet en el primer punt de la declaració de la bretxa social, a la seua moció i a la dels altres partits i vote la urgència sempre que vostè ho necessita per a que no perga subvenció. Vostè ara no vol votar la inclusió en l'ordre del dia de la moció del 8 de març, entenc que no és urgent, doncs la deixarem per a finals de mes, però no la vaig a retirar. Per tant, sí que li agrairia que alçaren tots la mà i votaren en contra, si així ho ha decidit el senyor alcalde, de poder tractar en este plenari, que està propet, molt propet, en uns dies ja és el 8 de març, i que no vulguem parlar i debatre sobre els drets de les dones, justet en un moment en el que la pandèmia està afectant els col·lectius més vulnerables i de manera especial a les dones i que tenim encara moltes coses que reivindicar i que, per descomptat, el Dia de la Dona és tots els dies de l'any i en tots els plenaris haurien de treballar-se temes de dona i amb perspectiva de gènere. Uns informes que també demana la meva moció. Per tant, sí que els agrairia a totes i a tots és que secunden la proposta de l'alcalde que alcen el ditet. L'alçarem en tot el rigor que li he intentat donar l'explicació i vostè vol tergiversar-ho per altra banda, però no passa absolutament res. Anem a passar al punt d'ordre del dia, que és la inclusió d'esta moció per via, per ordre d'urgència en el pleno. Vots a favor? Sí, nosotros también queríamos intervenir, alcalde. Nosotros intervenga. Entendemos su postura respecto, en este caso, de la concejala Carmen Giner, pero creo que una vez tenemos la propuesta hecha por el grupo de Compromís, hubiese sido más fácil haber hecho lo posible, como plantea Raquel, haber trabajado por una moción conjunta que se hubiese convertido en una declaración institucional, y no es lo mismo que esta declaración institucional hubiese salido hoy, a que quede pues que después del 8 de marzo, a finales de marzo, vamos a aprobar una declaración institucional. Evidentemente, si nos quedamos esperando única y exclusivamente la comunicación de la Federación de Municipios y por parte del Gobierno no tenemos una respuesta, pues nos pasa lo que nos ha pasado. Y evidentemente se queda en evidencia el Gobierno,
¿no? Cuando es la oposición, en este caso Compromís, quien hace la propuesta. Pero que en vez de haberlo reconducido y haberlo dirigido a esa declaración institucional, su respuesta es votar en contra de una declaración de urgencia que no tiene ningún sentido lo que vamos a hacer aquí ahora. Es su opinión, yo tengo otra y no pasa eso. Creo que todos hemos dado nuestra opinión, es lícito. Es más, no entro en el fondo de la moción tampoco, no voy a entrar en eso, porque yo creo que esto es una cosa para que vaya toda en consenso. Y no creo que esta, particularmente, que la he leído, fuera a ir en consenso, porque todos no iban a votar a favor, ya se lo digo yo. Entonces, yo creo que no es la forma de ensalzar o de celebrar realmente esa moción o esa declaración. Señor, por cierto, respecto a hablar hoy a las 10 o las 11 de la mañana, 2-11 jalas para hacer una moción, no me parecía correcto. También está hablando con Carmen y le parecía... la señora concejala es la que me ha dicho que no puede ser porque tendríamos que hablar los cuatro y prácticamente es imposible que las cuatro personas, los cuatro grupos políticos pudieran hacer una moción conjunta a escasas horas del plenario. Señor Ventura. Sí, gracias. Sí, intervindré respecto al asunto de la urgencia. A veure, jo crec que això ja ho vam parlar en el seu moment, cada vegada som un dels grups afectats. Jo crec que hem de treballar de manera sempre al màxim en el sentit comú i considerem que quan les propostes venen per part dels grups de l'oposició, en primer lloc, doncs, n'hi ha que donar peu a que se puguin donar les explicacions perquè es considera el tema urgent. És de vegades que en ocasions doncs són temes d'urgència perquè si no s'aproven en aquest moment doncs, no té sentit. I en aquest cas que estaríem parlant d'una declaració institucional o una possible declaració institucional de recolzament, que és de veres que en altres ocasions s'han fet perquè hem tingut la declaració feta i aprovada per la Federació Valenciana de Municipis o per la Federació Espanyola de Municipis, que en aquest cas no la teníem. Jo crec que hem de ser flexibles i n'hi ha que donar peu a que per lo menos es puguen debatre els assumptes. Per la nostra part, no n'hi hauria problema que el tema es poguera debatre i estaríem d'acord amb l'urgència, perquè a priori, per la nostra part, sempre donarem peu a que els temes que se plantegen per els diferents grups, també per el govern, com avui mateixa hem demostrat, que per un tema de pues, un error de fetges, vostès han tingut que reformular un dels punts que anava en l'ordre del dia, que finalment s'ha tingut que aprovar per urgència d'un decret per el tema de la sol·licitud de la subvenció de l'IBACE. I en altres ocasions han segut altres temes. Per tant, nosaltres sempre hem apostat a favor. Nosaltres ens hem trobat en alguna situació pareguda a aquesta i encara que Compromís en aquell moment no ens va votar a favor, que crec que se va abstindre, però creguem que sempre és important que se puguin debatre els temes que se plantegen. Creguem que el tema que se planteja sobre el Dia de la Dona és molt important i sí que és de veres, i això sí que li ho reconec, que sempre és millor que aquests punts a ser possible vinguin consensuats prèviament, però bueno, tal vegada se podria haver fet l'esforç. Gràcies. Bé, jo no vaig a reiterar ni vaig a repetir-me. Jo crec que ha sigut meridianament clar el motiu per el qual no vaig a votar a favor, perquè no anem a votar a favor, perquè està clar que no és una moció que vagi en consens, és una moció que podia haver-se presentat ahir, després ahir o l'altre, i no avui a les 10 del matí, i tots sabem el motiu per el qual s'ha presentat avui, perquè la que fem tots junts no ha arribat en temps i en forma. Per tant, com torna a repetir que això es parla tots els dies i podem parlar tots els dies i la durem pròximament, aquesta moció i més, i anem a fer uns actes de Setmana de Dona tremendos que convide a totes i a tots el poble per a que gaudisquen d'ell i pronte en el BIM veuran reflexada el que és el programa. Vale, sense més dilació, vots a favor de la inclusió, a favor de la urgència. Vots en contra. Al seu dit no tingueu ningú problema. Fix. La senyora regidora vol veure com els hem dit. Vale? Vots en contra del PSPB. Vale. Ja acabat els punts ordinaris i punts
extraordinaris. Ara passem a precs i preguntes. Senyor Mateos. Sí, bien, tenemos un par de preguntas, ¿vale? Es igual que veíamos en el acta de la Junta de Gobierno, la licencia de actividad, en este caso de consumo, como consecuencia de la remodelación y de la ampliación, en este caso de las oficinas, ¿vale? Y les exigíamos que la licencia de obra se adecuase a la licencia de actividad y que aportasen la adecuación de la licencia de actividad, ¿no? Es saber en qué estado se encuentra en estos momentos la licencia de actividad de la piscina cubierta después del proyecto de remodelación que hemos hecho de los aseos, ¿vale? Y pues teóricamente la tenemos abierta, saber en qué situación principalmente se encuentra. Luego, la otra pregunta que teníamos, más que una pregunta, es también con el acta de la M02 hemos visto una relación de facturas importante, donde estábamos hablando de 160.000 euros que teóricamente están en una omisión de fiscalización importante, reiterados servicios, ¿no? Y algunos de ellos, evidentemente, la capacidad del ayuntamiento para regularizar esos contratos es la que es. Pero la verdad es que en estos 3 años que llevamos, señor alcalde, solamente hemos vuelto a licitar los contratos de suministro, de pintura, de obra, cosas que ya en su día ya se hicieron, como también el de fontanería, pero vemos otros tantos que se van reiterando en el tiempo, como son la prestación de servicios asociados al tema de pues, trabajos de tractores y cosas de estas, y otros tantos que se vienen haciendo, que yo creo que tenemos ya una obligación y sí que le pediría, por favor, una planificación de cuándo se prevé esos contratos que se puedan licitar y adecuar en este caso la normativa, porque de alguna manera estamos siendo todos responsables por permitir, sin saber cuándo se puede de alguna manera finalizar o regularizar esos servicios. Y luego la otra que le vamos a pedir es que ya la hemos reiterado en la anterior comisión, le hicimos en comisión, le hicimos en el pleno anterior, pero después de volverlo a reiterar en esta comisión nos sigue sorprendiendo la información que recibe la gente, y es gente que quiere instalarse las placas solares y ustedes están enviándole una ordenanza que no es lo que nosotros hemos aprobado. Por tanto, y nos preocupa, porque claro, ha habido gente que nos ha enviado el documento que ustedes están remitiendo en cuanto a las ordenanzas fiscales y les están planteando la bonificación que ustedes llevaron inicialmente a la comisión, a la propuesta que no fue lo que se votó en el pleno, donde plantean única y exclusivamente una bonificación del 10%, eso es lo que ustedes están remitiendo, cuando lo que se aprobó en el pleno fue otra bonificación completamente distinta. Entonces, el desastre es tal, señor alcalde, que le pedimos que deje a lo mejor media hora de estar a lo mejor pendiente del Facebook y de las redes sociales y vamos a dedicarnos, por favor, a dar solución a una problemática que no somos capaces de resolver después de los meses que está pasando. Es decir, dar la información que corresponde a los ciudadanos, ¿vale? Para que la gente tenga claro en qué condiciones se puede acoger a las bonificaciones si instalan unas placas solares. Muy bien. Obviaré la tontería que ha dicho usted del Facebook, porque eso no es serio, más decirlo aquí, ¿de acuerdo? Y le comentaré a los técnicos exactamente la solicitud o el PREC que usted está diciendo en estos momentos, ¿vale? Respecte a lo que usted comentaba, té tota la raó. Respecte a lo que usted comentaba, té tota la raó. Hi ha contractes que ja haurien d'haver-se fet o s'estan pensant en fer, com pot ser, per exemple, el tractor que vostè dia. I adelante que anem a comprar un tractor nou i a lo millor pues, absorbirem una sèrie de tasques i a partir d'ahir pues, farem una planificació de tot allò que requerim i farem el contracte que vostè diu. Però té tota la raó, quan la tenim el puc llevar, però la càrrega de feina està en tots els departaments que al final anem com a locos, d'acord? A part d'estar tot el dia xot en el Facebook i en l'Instagram, anem com a locos, d'acord? Entonces, dir-li també respecte a la llicència d'activitat,
que la llicència d'activitat de la piscina, pues, crec que després de 20 anys tindrà llicència d'activitat, ja han passat tots els tècnics, s'han fet el seu informe i la seva valoració, i ja quan facin el seu comitè, pues ja la trauran. Però sí, anem a tindre llicència d'activitat per primera vegada en tota la història en la piscina de Silla. Està en tràmit. Senyora Sánchez. Senyor alcalde. Sí, senyor. Sí. Volia contestar-me al senyor Mateos, que segur que també està distret en el seu Facebook, perquè la relació de factures de l'acte número 2, la de 160.000 euros és la que està pagada correctament. La que està fora d'ordre del dia és la de 91.000 euros. Una sensible cantitat inferior. Per tant, s'ajusta la realitat. Importe, senyor Iván, lo de menos, porque nosotros nos estamos refiriendo a la relación de trabajo, ¿vale? Por tanto, lo importe lo de menos cuando se dice el importe correcto. De el importe correcto. Mire, y le voy a decir una cosa, si he sido prudente, que no he nombrado ni la serie de personas físicas que tienen contratos y que se reiteran, por ser, teóricamente, por no entrar en la relación de las personas que se están contratando. Pero lo que queríamos decirle es, y si retiro el importe, es que se tiene que resolver la problemática. Ya lo he dicho. Ya nosotros he dicho. En ese sentido somos de lo más prudentes. Señor Cuenca, señor Mateo, vamos a dar esto por cerrado porque creo que estamos hablando, señor Cuenca, señor Mateo, por favor, estamos hablando de lo mismo, ¿de acuerdo? Ya le he dicho yo que efectivamente pues nos faltan algunos contratos por actualizar, pero es verdad que este ayuntamiento lleva desde hace 6 años, año tras año, actualizando todos aquellos contratos que realmente se tienen que contratar de forma reiterada. Es verdad que todavía faltan algunos, poco a poco los iremos haciendo, pero ya he dicho que la carga de trabajo está en los departamentos que a veces se nos escapa. Senyora Sánchez. Sí, mire, jo també tenia la mateixa qüestió del tema de les bonificacions en l'IBI i també en negocis, perquè també n'hi ha negocis, bars, cafeteries, que ja m'han comentat interès en poder instal·lar i beneficiar-se de les bonificacions per instal·lar les plaques fotovoltaiques. I la veritat és que no s'ha fet informació sobre els impostos i no s'ha publicat on s'ha de publicar, que són en la web de l'Ajuntament, en algun encarte, en el punt, que per això vostès tenen ixe mitjà de comunicació, i per a que arribi a totes les persones, i després, com que és un nou impost, aprovat per unanimitat, el normal seria que li fera difusió per les xarxes. Mire, senyor alcalde, cadascú té un estil de governar i té un estil de té una presència major o menor en les xarxes. Jo pense que les xarxes s'han d'utilitzar per a informar i per a comunicar al veïnat la informació que sigui del seu interès. I en aquesta línia crec que és a el que se referia el regidor Valentín, al marge de que a vostè li agrada més la foto que a altres polítics, la veritat. Però cada un és lliure de posar com li dóna la gana. Jo el que sí que li demane, li pregue, és que active la comunicació en aquests acords per unanimitat que se donen en este plenari, ja que li agrada tant la unanimitat i les declaracions institucionals, i faça difusió en les xarxes de l'Ajuntament i en la pàgina web, per a que la informació arribi a totes les persones i no tinguem que estar preguntant-nos a nosaltres que no sabem què dir quan realment estem orgullosos del que hem aprovat. Molt bé, moltíssimes gràcies, senyor Sánchez. Això és un prec, no? És un prec que fa vostè el mateix, el mateix. És un prec que jo li trasllade que quina és la finalitat de la comunicació d'una institució seriosa i vigorosa com és l'Ajuntament, que és estar al servei de les veïnes i dels veïns i traslladar la informació que aprova este plenari. Li agradi o no, o la proposta sigui unanimitat o no de vostè. Senyora Sánchez, a mi m'agrada, a mi m'encanta, clar que sí. Jo, des del primer dia que entri, treballo per al servei del ciutadà, exactament. Des del primer dia que entri, clar que m'agrada, com va ser que no. Aixina, i tots s'enteraran que vostè ha votat a favor d'aixa mesura. No es preocupe, que serà per unanimitat, no es preocupe, dona. Si no s'enteren, no passa res. Vostè sap que és perquè la gent tingui la informació, que per això paga també els impostos, perquè reba la informació que necessita. Tranquil·la, que sí que la rebrà. No sé jo el motiu per el qual no s'ha publicat, la veritat. Li ho dic en sèrio, no ho sé. Però bé, n'hi ha un milió de coses. Com s'estan fent tantes coses en aquest Ajuntament, perquè tots els dies es fan un milió de coses, doncs potser alguna se mos escapa, m'entén o no? Entonces, pot ser que sí.
A lo millor deixa la que li interessa a vostè, però que hi ha un milió més de coses que se fan. Però bueno, no passa res. És normal que perfectes no som, senyora Sánchez i senyor Mateos. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, en primer lloc, comentar que, bueno, vostès sabran que el proper 25 de febrer, el divendres, n'hi ha una manifestació en València important de defensa dels nostres llauradors i de l'agricultura valenciana, l'agricultura mediterrània, on tots els sindicats agraris han tret un manifest. Havíem pensat en dur una moció d'urgència, però ja que donat vostès l'última vegada mos la tombaren, pues no hem dut la moció com urgència. També és de veres perquè el nostre criteri sempre és passar-ho per el Consell Local Agrari i en aquest cas el Consell Local Agrari va ser anterior a esta situació i per tant pues hem preferit plantejar-ho en aquest punt per a sol·licitar que per part de l'Ajuntament en aquests dies se doni informació sobre, com s'ha fet en alguna altra ocasió, de la manifestació del 25 de febrer, per a que aquelles persones que puguen estar interessades en anar, pues que es faci un ban per part de l'alcaldia on s'informe d'esta taula reivindicativa que han firmat i han recolzat tots els sindicats agraris i que en aquest cas, per part nostra, del Partit Popular, recolzem íntegrament i que estarem en aquesta manifestació recolzant els llauradors i a l'agricultura mediterrània. Per tant, el que li sol·licite és que puga fer un bando en el que se doni informació sobre la taula reivindicativa que han aprovat els sindicats agraris i que es puga informar de les persones que vulguin estar interessades en aproximar-se a aquesta manifestació. Per una altra part, respecte al Col·legi Verds Desemparats, varen tindre l'altre dia la visita del director general i vostès varen informar de que, i varen preguntar en la comissió informativa que se va fer a través d'un annexe que se va fer del pla edificant. En aquell moment no se tenia més informació i no ens pogueren facilitar de quan s'anava a fer l'actuació. Clar, jo vull recordar en aquests moments que això ja ve de fa 2 anys, quan se va produir l'incident de les plogudes fortes de febrer de 2020 i que, bueno, que l'arquitecte municipal va declarar que les obres eren urgents i que, bueno, que hem estat fins ara en aquesta situació. En unes primeres reunions que vostè tingué en conselleria ens va comunicar que aquest mateix estiu s'anaven a fer les obres i posteriorment és quan es va informar que finalment no s'anaven a fer perquè els arquitectes de conselleria no consideraven les obres d'emergència. Bé, el cas és que han passat 2 anys i estem absolutament igual. Jo volia preguntar-li si vostè avui té més informació respecte a aquest annexe del pla edificant i quan es van a fer les obres necessàries en el Col·legi Verds Desemparats. I per una altra part, respecte, ens varen comunicar fa un parell de mesos que se tenia que fer per part de Conselleria també el pla de funcionament del centre de salut per a veure les actuacions que es tenien que fer. Volia preguntar-li si per part de Conselleria ja se li ha facilitat aquest pla de funcionament, aquest pla funcional, i si és així, si ens el poden, li pregaríem que ens facilitarà aquest pla funcional per part de Conselleria de Sanitat. I finalment, i donat que estem prop de les falles, sabem que vostès han tingut alguna reunió, volíem preguntar-los si què tipus d'actes se van a poder fer, què tipus d'actes no es van a fer respecte a les falles que se venen celebrant, donat que avui el ple s'ha fet telemàticament, donat el nivell d'incidència que n'hi ha. Gràcies. Bueno, l'últim li contesta d'una forma prou clara i meridiana sintetitzada. Se farà tot allò que estigui dins de la llei. Tot allò que demanen i se puga fer, se farà i s'acceptarà.
respecte al pla que tenia que presentar realment a la Conselleria de Sanitat, i el que ho té que presentar és el Consell Tècnic que n'hi ha en la FE, que nosaltres depenem d'allí, després a ir, ens ficarem en contacte amb la responsable del Centre de Salut de Silla i encara no l'han fet. Vol dir això, que nosaltres estem al mig. Vol dir això que la Conselleria, el director general que es va comprometre en només tindre-lo, donar-li agilitat, també està al mig. Per tant, la pilota ara està en el Centre de Salut, en els responsables de la FE, que són els que tenen que donar aquest informe. Fins ahir podem fer, més ja no podem fer. Nosaltres estem preguntant totes les setmanes si està i encara no està fet l'informe. L'informe no el fem nosaltres, l'Ajuntament, i l'informe no el fa la direcció general. L'informe fa el Centre de Salut, no el de Silla, sinó el responsable del Centre de Salut, que és la FE. I això és notícies de després ahir. Si l'han fet este matí, no ho sé, però després ahir no estava fet encara. D'acord? Respecte a l'annex del pla edificant, mire, vostè, jo li vaig a contestar com van a fer les obres. Si no seria jo el director general, o el secretari autonòmic, o el mateix conseller Marçà, doncs les obres les faran quan realment l'arquitecte nostre sigui està fent la seva feina, que és fer el projecte, l'abast projecte que li va demanar davant de tots els regidors i regidores, i el nostre tècnic està fent el projecte per a passar-li-lo a la Direcció General d'Infraestructures Educatives per a que ells després ho incloguen dins del pla edificant, que és el que va comprometre aquest senyor. Per cert, d'una forma meravellosa, perquè perfectament podria haver dit no, ja arribarà l'emergència i ja es farà, d'acord? Però no em digui a mi vostè quan van a començar les obres. Per favor, ja és prou el que estic fent, més no puc fer. Van anar allà i ficar una pistola en el cap perquè me la fiqui demà, d'acord? Per tant, no em fiqui a mi unes responsabilitats que és que no tinc. Jo arriba estan arriba i plore i vaig mil vegades allí, però d'ahir a que t'hi tinc que dir jo a vostè quan comencen, no li ho vaig a dir. He caigut en aquest error alguna vegada per creure'm coses que m'han dit des de direccions generals i després me la tinc que papar i ja no me la papé més. Començaran quan ells ho diguen i jo li ho comunicaré a vostès. Per cert, allí estava la directora, allí estava la seva companyera, allí estava la senyora Sánchez, estaven tots escoltant-ho. Per tant, estarà quan tinc que estar. Respecte a la manifestació, mire vostè, tindré que fer un bando. La llegiré antes. La llegiré antes. A veure, pensa vostè que vaig a fer jo un bando de tot allò, de tota aquella moció que a vostè li pareix molt bé, a mi a lo millor també, per què no? Però, home, en esta població no hi ha costum de fer bando de totes les manifestacions que se fan en València. Perquè per a mi la de dona és també prou important, no se fa bando. En els mitjans de comunicació, en els canals que tenim nosaltres, sí que ho comuniquem. Però d'ahir a fer un bando, no ho sé, dicen que li pegui una volta. En això no estic dient que no estic a favor de l'agricultura, de l'agricultor, no estic dient això, però dicen que li pegui una volta perquè el que està dient és algo novedós, mai s'ha fet en este poble. Mai s'ha fet en este poble. Per tant, dicen que li pegui una volta i que ho parlen els regidors, llegirem la moció que s'ha dit en conjunta i veurem realment si ho fem o no ho fem. D'acord? I poc més, no sé... Ah, sí, el pla de... Ja està, contestat totes. Bueno, pues companys i companyes, si algú vol dir alguna cosa més i si no, pues ara és el pas a fer. Per al·lusió, com ha dit que jo estava quan el director general va vindre al poble, si per al·lusió l'edificant se pot anar preparant o això així vàrem entendre. L'únic que vostès anaren a la direcció territorial inicialment i el que va dir el director general és que ara calia emprendre el procediment de l'edificant. Com que aquesta escola no té edificant, no n'hi ha problema, s'ha de fer memòria tècnica i iniciar tot el procés com en els altres de la delegació d'obra i tot. Però això en dissenyes. Se pot anar fent caminet, entenc jo, preparar la memòria tècnica, la memòria valorada, se poden anar fent coses. Des de l'Ajuntament, encara que vostè no sigui un conseller. Senyor Sánchez, mire, té un problema molt gros. Quan toquen la paraula compromís, o Marçà, o direcció general, o la senyora... És a dir, té un problema, faig el seu gore. No ho agarre com a pejoratiu. Que no, que de veres. Que el senyor que vingui, el director general, és un tio magnífic i ens ha donat la solució. I s'està fent això que està dient, però no tingui la pell tan fina, per favor. No tinga la... Perquè quan sent la paraula oltra... Alcalde, per al·lusions, jo li estic dient el que jo vaig entendre, que l'Ajuntament pot anar fent camí.
Sí, clar que sí. Va ser la setmana passada i ja estem fent el projecte. Ja farà el seu camí i entre tots farem l'edificant. Va ser la setmana passada i ja estem fent el projecte. Senyora Sánchez, va ser la setmana passada la visita i s'està fent el projecte. No faig a riure, senyora Sánchez, ja està bé. Que no estic dient-ho de forma pejorativa, des de compromís, dona. Tranquil·la, tranquil·la. Que jo vull molt al senyor Marçà i tot el que està fent per l'educació en aquesta comunitat. Relaxes, dona, que no és aixina. Vale? Bueno, companys i companyes, la senyora Sánchez volia ficar-me nerviosa abans de quedar a sopar. Alguna coseta més o què fem? Donem per acabat el pleno? Vale? Pues molt bona nit a tots i a totes, veïns i veïnes, i fins al mes que ve. Vinga, hasta luego. Bona nit. Adéu, bona nit. Bona nit. Bona nit. Bona nit.